Aquest matí s'ha fet la presentació de la desena edició de les Nits del Port. Ho hem fet aquest matí, un programa que ja ve treballat des de fa molts anys, desena edició, per tant, cada any ja comencem a notar, ja quan s'acosta l'estiu, aquestes Nits dels Ports, les propostes culturals que hi arriben, i aquest any amb un canvi de format i amb una aposta important per la cultura a Badalona. I en volem parlar amb la Teresa Martín, ella és portaveu del Festival de les Nits del Port de Badalona. Teresa, molt bona tarda. Bona tarda. Benvinguda. Gràcies. Aquí amb nosaltres. I diguem, això, un festival que dura tot el mes, ara anirem veient els canvis, però clar, també és un festival que ve d'un any sí. Parat, no? Això de tornar-lo a arrencar ha costat, d'alguna manera? Ha costat, però hem posat molta il·lusió precisament per això. Ha sigut un any, no, dos anys. Perquè... Bé, dos anys, tens raó. Dos anys, cert. Dos anys, el qual, doncs, encara amb més ganes. Precisament per això, i per com bé has dit, que és la desena edició, vam decidir que havíem de fer un salt qualitatiu amb tot el tema lúdic i sobretot cultural. Vull dir, varia moltíssim del que hem fet fins ara, sense perdre la nostra identitat com a Nits del Port, però ha canviat molt. Que dèiem un format més gran, no? Ara ho veiem perquè són moltes coses. Per què l'aposta aquesta ja del format gran, de dir, vinga, anem a fer-lo gran ja? Precisament per això, dos anys aturats, som conscients de que els badalonins coneixien la Nit del Port i esperaven aquest festival, i vam decidir fer aquest canvi. Són, com bé has dit, un festival que dura tot un mes. Són cinc caps de setmana, 15 dies, i són 36 espectacles que tindrem. Escolta, hi ha hagut un canvi d'ubicació. També. També. Per què aquest canvi? Com l'encaixem aquí? Doncs aprofitem que, aquest salt, també que tenim un nou hotel magnífic en el port, vull dir, increïble, l'apropem a la ciutat amb el passeig i havíem de canviar d'ubicació precisament per això, per connectar més el port amb la ciutat. Estarà ubicat a la zona del Moll Nord. Són 4.000 metres quadrats d'espai que tindrem. Per tant, més capacitat també de públic, sí. Ja no només del muntatge escènic, sinó de públic també. Sí, capacitat per 1.000 persones. Mm-hmm. Sí, sí. Anirem parlant de tot plegat, però són cinc caps de setmana, correcte. Dèiem, a més, la novetat, dèiem el lloc, dèiem el format, però també dèiem, per exemple, els diumenges. Correcte. És una aposta també pel cap de setmana complet, ja. Sí, pensat amb els nens, amb la mainada, pensat amb la família. Serà un diumenge dedicat a ells. Tindrem en aquest espai de 4.000 metres, hi haurà una zona especial per ells, una zona infantil, on hi hauran molts jocs didàctics, on hi haurà una persona perquè també pugui estar per ells, i després hi haurà, doncs, grups infantils que animin aquella tarda. Aquest serà els diumenges, per exemple, el que sí que es vol saludar és el programa de cultura. És un programa gran, comença amb el grup de la Xica de Ayer, l'1 sí. de juliol, ja és començar com arrenquem declaració d'intencions, no? És arrencar sí, sí, fort, sí. Ja, això. Sí, sí. Per què l'aposta per la Xica de Ayer? Bueno, és una música que molt festiva, molt d'estiu, no? I anys 80-90, no? El pop, vull dir, magnífic. És començar fort, sí, sí. I no ens quedem aquí, perquè després són els Vivancos, que dius, no, normalment hi ha un cap de cartell i després hi ha... No, no. Ja, per exemple, continuem forts. Bueno, sí, és un dels nostres plats estrella, que diem. Uh-huh. Venen d'una gira per als Estats Units i tenen un espectacle magnífic i esperem que tots puguem gaudir moltíssim d'aquest espectacle. Costa fer portar aquests grups, per exemple, a les Nits del Port de Badalona? Bueno, hem insistit una mica, però quan li vam explicar el projecte, molt entusiasmats, de seguida ens van dir que sí. Vull dir, hem de tenir en compte que també són d'aquí, vull dir que... També havíem de potenciar una miqueta això, sense perdre de vista la nostra identitat. I, bueno, flamenc, d'aquí, magnífic. La dansa, amb los Vivancos és una cosa, però també, a part dels Vivancos, la dansa segueix sent pal de paller de les Nits del Port, no? Ja ho ha sigut durant totes les edicions. Això es manté, és com segell de les Nits? I tant que sí, per suposat, sí, sí. Estaran amb nosaltres com cada any, vull dir, no podem deixar de tenir aquest espectacle meravellós amb tots aquests ballarins catalans que estan arreu del món, ha d'estar amb nosaltres. Parlàvem de dansa, que ara estem veient imatges, hem parlat dels Vivancos, però és que també hi haurà, per exemple, monòlegs, també hi haurà teatre, també hi haurà humor. Sí. El que
diria, ja no és tant entrar amb els monòlegs, que, si vols en parlem, però és com... Heu decidit tocar tots els pals artístics? Sí, precisament per això, perquè el ventall sigui molt més ampli, perquè pugui arribar a tots els públics, perquè sigui amè, perquè vingui de gust estar una nit a la fresca en el port. És un lloc magnífic per sortir a passejar i gaudir i desconnectar. Absolutament. Parlàvem de cultura, parlàvem d'escenari, però no és l'únic que hi haurà. Ja ens has explicat, no?, que hi hauria zones infantils, sí, amb espais, sí, però també hi haurà... Sí, en aquest espai tan ampli tindrem food trucks, n'hi haurà també una zona petita de màrquet, i, bueno, i després de cada espectacle també volíem que la gent continués en gaudint del recinte, perquè tindrem un escenari i un molt, molt gran, tindrem una pantalla de LED on podrem anar veient amb tot el temps, potenciar el tema audiovisual. Llavors també havíem pensat, perquè la gent pogués gaudir d'aquests moments, doncs quan acabin els espectacles tenir un DJ de fondo. Llavors en funció de la gent que tinguem, doncs hi haurà una música o una altra amenitzant, i si algú li ve de gust ballar, doncs podrà estar perfectament. O sigui que les nits al port es poden allargar. Es poden allargar. Era la idea, és la idea. És la idea. Obrim a les 7 de la tarda, per la gent que vulgui començar a passar, fins a la 1 de la matinada. Aquesta és la idea. Això els divendres i dissabtes. El diumenge és de 7 a 12. Il·lusionada? Molt. Ara que estem acabant ja l'entrevista, il·lusionada amb aquest desè aniversari, amb aquesta desena edició? I tant que sí, molt. Esperem que sigui un èxit, que la gent de Badalona disfruti molt, i dels voltants. Teresa Martín, portaveu del festival Les Nits al Port de Badalona, moltes gràcies per ser aquí, gràcies per la proposta i per apostar culturalment a la ciutat. Que vagi molt bé. Gràcies, esperem trobar-vos. Ja ho crec que sí, de ben segur que hi serem.